Estimats veïns, veïnes, representants de les entitats, regidors, regidores, el primer que vull dir és que em sento molt agraït per la confiança que ens heu donat tots els veïns i veïnes en les eleccions del 28 de maig i pel suport rebut ara mateix també al ple municipal. Vull donar les gràcies als regidors i regidores que han donat suport a la meva investidura, també el vot en blanc de la regidora Torres. Encetem un camí d'esperança, d'il·lusió. De fet, no és un camí nou, de fet, és continuar avançant, continuar fent salpar vaixells perquè arribin a port, continuar treballant pel nostre poble. Des d'avui mateix estenem la mà a totes les forces polítiques per arribar a acords sobre els grans reptes de futur. Assumim el mandat democràtic per fer de Tiana un poble millor per viure-hi. Fent comunitat, fent-nos costat, cuidant-nos entre tots i totes, construint poble educador de la mà de la cultura i l'esport de base, garantint l'accés a habitatge assequible, lluitant contra la desigualtat de gènere, millorant les oportunitats educatives, laborals, d'emancipació i de participació activa de la joventut, treballant per una nova àrea bàsica de salut, el nou CAP, garantint un bon funcionament dels serveis públics, controlant millor els grans contractes de serveis externalitzats, enfortint la prevenció i la seguretat, millorant l'espai públic, preservant el model de poble, guanyant espai per als vianants, lluitant per un comerç viu. Amb la pandèmia hem entès que la proximitat és un valor urbà essencial en aquests temps de crisis encadenades. El carrer com a espai de trobada, avançant cap a un poble més accessible i més amable per tothom. En pocs anys és probable que més del 20% de la població de Tiana tingui més de 65 anys, impulsant, per tant, polítiques d'envelliment actiu, connectant les polítiques socials amb les polítiques urbanes. Diu Jean Jacobs que les ciutats o els pobles tenen la capacitat de proveir alguna cosa per cada un dels seus habitants només perquè i només quan són creades per tothom, pensant en tothom. Hem d'avançar també en el poble verd, reclamant més i millor transport públic, facilitant l'accés a les renovables amb una comunitat energètica local, augmentant la taxa de reciclatge de residus, aprenent del passat per millorar el futur amb l'economia circular, amb la vinya, l'horta i el bosc sostenible. En definitiva, les grans polítiques, però també les polítiques de les petites coses del dia a dia, acostant l'Ajuntament al poble, modernitzant la institució i l'atenció a la ciutadania, fent anar millor la màquina Ajuntament, escoltant, entenent el poble com un espai en què conviuen diverses visions, fent entrar la ciutadania en els grans espais de presa de decisió, amb un procés permanent de devolució de poders a la ciutadania. Ens calen visions obertes de govern i de cogovernança que involucrin i impliquin actors i teixit social. Tenim el mandat de seguir avançant per fer de Tiana un poble més just socialment, compromesos amb la res pública, la cosa pública, compromesos amb els ideals republicans, igualtat i llibertat, drets, apoderament, respecte a la natura i patrimoni. Pensa globalment i actua localment. La nostra manera de canviar el món és transformant el nostre poble, assumint les nostres competències i tot sovint també competències alienes sobrevingudes, exercint drets i deures com a eina per millorar la vida dels nostres veïns i veïnes. És la nostra petita contribució per millorar el nostre món. Permeteu-me ara que us presenti el futur equip de govern format pels regidors i regidores de Junts per Tiana. Al fons de la taula, el Sergi Manzanares, que serà regidor d'Acció Climàtica i Esports, l'Eulàlia Serrat, que serà regidora d'Educació, Llengua Catalana, Igualtat i Envelliment Actiu, la Núria Amado, que continuarà sent regidora d'Urbanisme Sostenible i Espai Públic, la Cristina Comas, regidora de Cultura i Patrimoni, el Pau Seda, regidor d'Habitatge, Participació i Infància i Joventut, i a l'altra banda, a la meva esquerra, la Susana Capell, regidora de Drets Socials i Salut, i la Jessica Rando, que serà regidora de Comerç i Relacions Veïnals. Aquest serà el futur cartipàs. Deixeu, com ha fet l'Eulàlia Serrat, que remarqui el fet que una agrupació d'electors de vocació únicament municipalista hagi obtingut el suport majoritari en aquestes eleccions locals de manera àmplia i homogènia a tots els col·legis electorals. D'aquest equip destacar la seva capacitat de treball, la capacitat d'escoltar i l'enorme diversitat. Venim de punts de partida diferents, de diferents edats, de diferents zones de Tiana, nascuts a Tiana o no, però amb un mateix projecte de poble. I vull destacar també la joventut, 42 anys de mitjana entre els 8 regidors i regidores del futur govern, dels quals dels 56 que té la Núria, els 24 que té el Pau, jo en tinc 46,
No és casual aquest rejoveniment de l'equip. La Tiana del futur es construeix amb mirades noves, actualitzades. La cultura digital, la cultura ecològica, intrínseques en les generacions millennials, han de ser motor de transformació social i ambiental. Dono gràcies a tots els alcaldes i alcaldesses que m'han precedit pel seu servei al poble de Tiana i prometo servir-lo amb honradesa, lleialtat, dedicació, emoció i responsabilitat. Molta responsabilitat. Sentim cada un de nosaltres, que ho podem dir així, companys, l'alè d'aquest suport a les urnes extraordinari i aclaparador, amb el desig que, d'acord amb el mandat sorgit del 28M, els propers 4 anys siguin menys convulsos i puguem treballar per fer un poble millor. Tenim grans desafiaments i si avui som aquí és perquè hem superat els obstacles del passat entre tots i totes. Ara i aquí, a la sala del Benis, convertida en ple municipal, en aquest ple de Constitució que dona inici al 12è mandat de la recuperació de la democràcia, el ple municipal on rau la sobirania popular, situat provisionalment en el nostre estimat teatre, símbol del poble d'art i cultura, la sobirania popular i la cultura que tot ho embolcalla, perquè la cultura és l'opció política més revolucionària a llarg termini, com deia Montserrat Roig. Avui som ara i aquí perquè recollim el testimoni dels nostres pares i mares, avis i àvies que van lluitar per recuperar drets i llibertats i per construir un futur millor. Som aquí pels empresonats de la Porcellana de Baix, som aquí per la Lola Anglada, el Càndid Balín o el Rafael Ballús. Som part de la mateixa lluita, construir un futur millor pels nostres fills i filles. Avui som aquí pel tramvia de l'alcalde Joan Garí, per la xarxa de clavegram de l'alcalde Josep París, la Ciutadella de l'Escuder, la biblioteca de l'alcalde Vallespinós, l'Escola Municipal de Música i Dansa de l'Emili Muñoz, el carrer Mates per a vianants de l'alcaldessa Esther Pujol o l'avanç en els drets dels infants a participar de l'alcaldessa Marta Martorell. Som aquí pel compromís cívic del Josep Canals, l'Àlvar Sunyol, la Dolors Solà, la Consol Rosés o la gent de Can Boter. Som Pau Riba, Isaac Albenis i la Vico. Som els nanos del cadet i del juvenil del Tiana guanyant la Lliga. Som sardanistes i excursionistes ballant al cim de Montserrat. Som voluntaris anònims salvant el bosc l'estiu del 94. Som els joves del poble dormint a l'institut la matinada de l'1 d'octubre. Som una baula més de la cadena d'un poble ric i divers en constant evolució perquè fòrem som i perquè som serem. Perquè fòrem som i perquè som serem. En definitiva, som aquí perquè som poble. I perquè ho volem continuar sent. Som poble i volem continuar sent. Amb els desafiaments del segle XXI, les interconnexions necessàries mancomunades metropolitanes globals. Gràcies un cop més a tothom i acabo amb 4 agraïments personals que ja vaig fer en el ple de la moció de censura ara fa un any que em va investir el CAU de l'abril del 22 i que, si em permeteu, doncs repetiré. En primer lloc, el periodisme, a tot el que m'ha donat, la meva gran passió, l'ofici més bonic del món, explicar el món i denunciar les injustícies, els mestres, sóc fill d'una escola del CPEC, ens cal preservar el model d'escola catalana, el model d'escola pública de qualitat, el col·lectiu LGTBI, del qual en formo part, que m'ha fet lliure i feliç, una xarxa global, ancestral, que té la resposta sempre alegre per superar gairebé totes les adversitats que et puguis trobar a la vida amb una capacitat de resiliència infinita. I els meus pares, a ma germana, el Francesc, l'Andrea i a tots els que m'han acompanyat en aquest camí, començant per les més lluitadores, i avui afegiré més noms a la llista que vaig fer fa un any, la Gemma, aquí davant, la Cris, la Núria, la Susana, l'Eulàlia, el Pau, el Sergi, la Jèssica, el Jordi, el Ramon i a tota la gent de Junts per Tiana. Gràcies de tot cor, visca Tiana i a seguir treballant.